El dia de les eleccions sempre és una gran jornada i de fet ens fa especial il·lusió perquè al final és el dia en què els terrassencs i les terrassenques decideixen com volen seguir construint la seva ciutat. Jo sobretot fer un missatge de mobilització, que tothom vagi a votar, que tothom ompli les urnes perquè unes eleccions i unes urnes suposen sempre poder decidir. No anar a votar, malauradament, és afavorir l'extrema dreta i, per tant, sobretot, un missatge d'omplir les urnes perquè que entrés l'extrema dreta a les nostres institucions seria tornar molt enrere i no el que volem és continuar avançant i, per tant, animem a la gent a que voti per continuar avançant. Agrair també a totes les persones que fan possible aquesta jornada. Ara ho agrair a totes les meses, a totes aquestes persones que no han pogut escollir, però els hi ha tocat constituir meses electorals, a totes les persones de l'administració, a tots els apoderats i apoderades de totes les forces polítiques que avui també fan que la jornada pugui produir-se el més bé possible. Per tant, agrair-los a tots ells que al final fan possible aquest dispositiu, fan possible que funcionin tots els col·legis electorals